Et planteges com el Pol treballar a l'estiu? Descobreix el munt d'oportunitats laborals que hi ha al teu abast durant aquesta època de l'any. Pots consultar totes les ofertes disponibles a la pàgina sobre treball de temporada de la web municipal. Aquest portal promou ofertes de treball, sessions formatives i tallers, novetats i altres recursos d'àmbit laboral. El web s'actualitza en profunditat 2 cops l'any, coincidint amb les campanyes Treballar a l'estiu i Treballar a l'hivern, que t'ajudaran a incorporar-te al món laboral amb un recull d'ofertes en matèria de treball de temporada. A més, tens a la teva disposició un grup de Facebook amb més de 9.000 membres, on es publiquen vacants de feina tant a Catalunya com a l'estranger, en els àmbits de lleure, el comerç o el sector hoteler i de la restauració, entre molts altres. El portal reforça el servei, que de manera permanent ofereixen els punts d'informació juvenils que hi ha distribuïts a tots els districtes de la ciutat i on hi pots consultar de manera presencial ofertes de treball i informació sobre sessions formatives i tallers que t'informaran i t'ajudaran a millorar les teves competències. La pàgina de Facebook dels punts d'informació juvenil també et posa al dia de les ofertes de feina de temporada. Per estar informat sobre oportunitats laborals, també pots seguir el Twitter de Barcelona Joventut. Tots aquests serveis se situen en el marc de Barcelona Treball Joves, un programa d'accions per a la lluita contra l'atur juvenil que desenvolupa l'Ajuntament de Barcelona amb el suport de Barcelona Activa. Informa't bé i aprofita l'estiu per treballar.